Bona vesprada, com veuen el públic està encantat i fins i tot pot ser protagonista. Comença a València el circuit del teatre al carrer. L'organitza l'Associació Valenciana de Circ i col·labora l'Ajuntament de València. Participen 4 companyies en diferents punts de la ciutat. Diumenges de 12 a 2 es recupera així un espai, l'aire lliure. Per al públic està encantat perquè poden trobar-se diversió en els seus passejos dominicals. Ven aquí, que nos lo vamos a pasar estupendamente. És l'art d'emocionar amb les històries. Els seus instruments són els gestos i les paraules i alguna ajuda extra. Així l'espectador passa d'observador a protagonista. Bueno, m'han obligat ja ho heu vist, a tombar-me, a fer un poc el pallasso i, està divertit, perquè pesa la vergonya davant de la gent, la perds. Sembla un pla perfecte per als diumenges a la ciutat. Los chiquillos ahora se lo pasan en grandes, es una actividad más para hacer el domingo y nada, es fabuloso. Muy bonito y para los chiquillos muy divertido. Els menuts no es perden cap detall. Un xiquet l'ha tirat amb la pistola d'aigua damunt. Solo he visto una cosa. ¿Qué has visto? Ah, mira. La de la bola esa. Lo que me ha gustado de aquí es esa de la bola que te ha dicho mi amiguito Marcos. El circuit durarà tot l'any i naix un conveni entre l'Ajuntament i l'associació. En la calle pues tienes la vida, la energía del público, la participación, el contar con todo el mundo. Les companyies viuen del públic i passen la gorra perquè cadascú posa preu a unes bones rialles. Anem a Mart. El pintor Àlex Alemany exposa en la Galeria Pizarro de València. La qualitat tècnica i també la imaginació de l'artista tenen els seus arrels